Let's go. Let's take care of it. We can live with no regrets. Yeah, let's make the most of it. Yeah, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Què tal, família? Tornem a estar-hi. Som els de la taverna del Barça. Avui es respira un ambient... Fatal. Un ambient que... Horrorós, horrorós. Es pot tallar en ganivet, de merda. Benvinguts, culers i culeres, a una nova edició de la taverna del Barça des de Mediahub Barcelona per Rap Ràdio, l'únic lloc on les derrotes s'analitzen amb cervesa virtual i on tenim mocadors per tothom. Avui estem més calents que Flick després del quart gol del Sevilla. Tarda negra al Sánchez-Pizjuán, on el Barça va fer oposicions per semblar un equip de primera i el Sevilla es va clonar en el PSG de Luis Enrique. Mentrestant, Lamine Yamal... Ojo amb Lamine Yamal. Ai, ai. Avui explicarem una història en breu que deien que una persona ja ho pronosticava, però que sembla ser que s'ha confirmat i en parlarem de seguida. Malauradament. Compte amb Lamine Yamal i el que ve avui a la taverna del Barça. No sé si s'ha dit això a algun lloc ja o no. Un dia de partit. Un dia de partit, ja fa setmanes que la Núria Casas, que és qui té la informació, abans de que reaparegués en Lamine Yamal, va dir que la cosa pinta... Malament. Molt malament. Després ens confirmes aquesta notícia. Doncs bé, mentrestant, Lamine Yamal, el nen prodigi, podria perdre's el Clàssic. Flick diu... No és això la notícia, oi? Que podria perdre's el Clàssic. I més coses. Flick diu que no vol córrer riscos. Aquí debatrem si fa bé de protegir-lo o si el Bernabéu s'ha de sortir amb tot, encara que sigui amb Lamine Yamal, a menys gas i un altar per si passa alguna cosa. I atenció, que no tot és drama. Tenim nou Carmel al mercat. És Eta Eyong, el golejador del Levante, que té mitja Europa al darrere i que el Barça ja va deixar escapar per falta de marge salarial. Ja el va tantejar aquest estiu. Ara costa 30 milions i, com sempre, arriba la pregunta de... Si costava 5, collons! Sí, doncs mira... pregunta de bar. No hauríem pogut fitxar-lo abans? No sé, ja deixem uns calés als socis. Segurament. Per descomptat, farem una ullada al show arbitral del Bernabéu, on el Madrid va guanyar 3-1, però amb protagonisme per Cuadra Fernández. I el bar, que ja mereixen el seu propi reality, que es diria Decisiones al límite. Família, benvinguts i benvingudes a la taverna del Barça. Hòstia, m'has deixat el cos, nen, amb això de Lamine Yamal? Mal rotllo. No, jo em vaig quedar també capcó, fotudet, però ja fa dies que la Núria Casas ve dient que ho expliques ara, eh? Tens els ulls com vermells. Això és de plorar d'aquesta nit? Sí. Sí, no? De la rauxa, de la mala llet que porta. La rauxa. Òscar Pérez Dols, benvingut a la taverna del Barça. Ben trobat. I ben trobat. Cora Alavedra, benvinguda. Moltes gràcies. I ben trobada. Avui tenim una altra... Una altra penya de Texas, De avui Texas. tenim. Sí. Els texans estan a tope. És de Yellow Rocks of Texas. Què hi tens tu, Texas? Sí, exacte. Els treus a tots. No hi tinc res, però em podrien convidar, Un texana. Dos penyes consecutives de Texas a la taverna del Barça. En parlem d'aquí una estona. I Oriol Aixeques el cap Clavell... en JR. Sí. JR, que sempre em feia una reflexió, en Quim Vila em va fer una reflexió un dia que em deia: hosti, és curiós el JR que li deien a la Suelen que ets un pandó. Ets un pandó i ets una borratxa, li deia. En canvi, foties una reunió a les 10 del matí al despatx d'en JR I estan fotent el no, Bourbon. el primer que et deia el JR, que un Bourbon 10 del matí, no s'havien fotut ni els crispis i s'estaven fotent el Bourbon Però és que ja, la Solena es fotia la colònia i tot, de l'Eli, de no, la mare. sí. Que anàvem arreglats. Com hi anava, A tarda negra, el Sánchez-Pizjuán, el Barça de Hansi Flick va signar una de les pitjors actuacions de la temporada i va caure golejat 4-1 davant del Sevilla, molt més intens i inspirat. Sense idees ni control, els blaugrana van anar sempre a remolc i tot i la reacció puntual de Rashford, el partit va acabar convertint-se en una desfeta preocupant. Flick afronta ara el primer moment crític de la seva etapa al capdavant del Futbol Club Barcelona. La setmana passada estàvem parlant de la derrota del Barça davant del PSG i la minimitzàvem, en certa manera, perquè el Barça ofereix garanties als jugadors, al joc i tot plegat. Sí. Aquesta setmana jo crec que encara tenim el bonus de relativització de la desfeta del Barça, però ja comencem a veure en un horitzó... És que el Sevilla són 4 canyes. Bastant propers. No té res. No havia guanyat ni un vergonyós. partit a casa. Clar, és que dius... És que Feia no ens ha 19 guanyat que el no ens PSG. guanyaven, 19 partits que no guanyaven el Barça, i ens foten 4. I 4 gols. Molt bé, va sortir massa relaxat el Barça de Flick o no? Bueno, és que només has d'escoltar en Pedri, que a mi realment és el que em fa por. Quan sents en Pedri emprenyat durant el partit ja el veus emprenyat, però és que després quan li posen el micròfon diu
que no hi ha prou intensitat. Després el Covarsí fot directament, es bronca els davanters, que diu han de començar a defensar des de la davantera. Vull dir, els ja està fotent una cleca en els davanters. Clar, comences a veure que tot això ho verbalitzen, i, per tant, tu ja veus que no hi ha intensitat, però és que, a més, quan veus els jugadors que generen i que tenen aquesta impotència, dius, ostres, què està passant aquí? Per què no corren? Per què no hi van? Ja no parlem després, ja parlarem de... Tenim temps, però en Condés, gent completament desconeguts. Dani Olmo. Dani Olmo, bueno, és que Dani Olmo encara no ha començat la temporada. Danger. O sigui, ara que no es lesiona, ara no juga bé. Vull dir, és que jo no sé què està passant. Bueno, en qualsevol cas, recau sobre Flick la responsabilitat de la sortida del Barça amb poques ganes. Sí, clar, és el gestor del vestidor. És el gestor del vestidor. Però és un dels problemes... Quan va dir-ho dels egos, és que per aquí poden venir les coses. És veritat que ens falta Lamine, Rafinha, Fermín, Gavis, és a dir, que tot això no ajuda gaire. Però és que Joan Garcia. L'actitud, la Però què vols dir, que en el vestidor s'han posat de cul amb ell? Et refereixes al fet de fer-ho públic? No, però no hi ha bona comunicació. De tota manera, després... Sí, entre els jugadors i l'entrenador, és que això és un problema que fa por, perquè si realment hi ha una trencadissa entre entrenador, que és el pare, no oblidem, de tots ells, i de cop els nens, s'han cregut que ja són grans, que això passa a totes les famílies, i llavors els nens volen anar per la seva i diu, papa, no tens raó, mal rotllo. Vull dir que jo no sé si això dels egos, que és netejar la roba bruta a davant de tothom, amic. O sigui, vindria una mica amb el rotllo... Fixa't que ahir era un dia per posar el crit al cel. Exacte, i no ho va fer. I no diu res. I no diu res. Sí. Què vols dir, que se li està posant al vestuari de Cook? Que no va agradar allò dels egos. Que no va agradar a les patums, a algunes patums, i a la principal. Lo dels egos ve després d'un empat? Lo dels egos ve, em sembla, després del dia de Mallorca, que guanyem 3-1. La primera part la fem bé, però la segona part no juguem gaire. I quina necessitat hi havia de dir això? Bé, perquè detecta coses amb jugadors que no li han agradat, actituds a intensitat d'entrenaments, de vida fora del futbol, que no agrada, de comentaris, de poses amb nens, que són nens, que no li agraden. Molt bé, tot això està molt bé, tot va perfecte fins que es diuen coses que poden afectar a l'ego dels jugadors i ens trobem situacions com les d'ara. Això té a veure amb el que diràs de Lamine Yamal. És un dels egos que feia esment en Hansi Flick, sí. Però té alguna cosa a veure, sense que ho diguis a la notícia, amb el problema que hi ha amb Lamine Yamal, que has dit que hi ha un problema i que ara... És que hi ha un problema amb Lamine Yamal. Però té a veure amb això o no? Sí, clar. Té a veure amb això? Sí, té a veure amb una part física o mental. O sigui, perquè ara suposadament està lesionat. Amb dues coses. Molt bé, de seguida... No, si avui sort que és en directe, perquè ho anirem vivint. Sí, no. Quina tensió de cop. De seguida l'Òscar Pérez Dols ens explicarà aquesta notícia que s'avançava, però que sembla que s'està confirmant sobre la figura de Lamine Yamal i que no hem de menys tenir perquè té la seva importància. Rashford ahir va ser l'únic que va donar la cara, no? Sí, pobre nano. Sí. Home, pobre nano, per què pobre nano? No, perquè a més va acabar tocat i que no té bona sort, perquè va tenir també abans una oportunitat, un xut, que si li entra la meitat que ha fotut, i l'actitud i el golaç que va fotre Rashford, i quan va sortir en Ronnie, dels pocs que va fer un regat i va intentar també el xut a porta. El Ronnie m'agrada, a mi. Sí, però clar... M'està agradant, però clar, no podem anar... Va tenir dues que si arriba a entrar una d'elles... Bueno, és que és com el penal d'en Lewandowski. I Lewandowski no entenc. O sigui, jo vaig veure aquell penal i no vaig entendre com podia sortir. Ja el vaig xutar i el va encarar malament, Ja quan veus abans d'aquests xuters... Fixeu-vos que Flick no mirava com xutava el penal Lewandowski. No mira les imatges que van posar a la Movistar. El tio està cap cop així, no vol mirar i s'assabenta quan sent els crits de l'afició. Araujo i Christensen, són aquests els defenses que necessita el Barça? Araujo va ser una oportunitat perduda al fotre'l fora. Hòstia, ens donava molta pasta al Manchester City, no? Sí, i amb això ja tenies Aleta i Young. Amb el United, no? Qualsevol és igual, el gratallops. El problema que l'Araujo... Clar, quan et fan l'1-1, que és el que passava... Bueno, el que ha passat amb el Sevilla, el que ha passat amb el PSG... L'única manera de... Bueno, per banda del Coco, l'Araujo, el problema és que no té Coco, però és que tampoc té sortida de pilota, l'Araujo. Llavors, clar, si dius t'agafen a l'1-1... Covarsí ha de jugar a l'esquerra, que és un desastre, pobre nano, no rendeix a l'esquerra, per tant tenim un problema. Ens hem desfet d'Íñigo, però no tenim un centre a l'esquerra. Ho estem pagant. I allò que havien de millorar
Degà, que era la defensa, que va dir, no, l'any que ve hem de millorar aquesta línia, la pressió, no només ara ja no la fem, sinó que l'hem empitjorat. Deixeu-me que demani una sintonia de mal rotllo. Sí, una sintonia de molt mal rotllo, perquè després de la derrota dura del Barça en el Sánchez Pizjuán, Hansi Flick va donar la cara amb un discurs sincer però optimista. L'alemany va reconèixer els errors de l'equip, especialment la manca d'intensitat a la primera part, però va destacar la reacció a la segona i va insistir que no hi ha excuses. Flick va assegurar que la derrota ha de servir per aprendre i va afirmar que confia plenament en el grup de cara al futur i a la lluita pels títols. Bé, el que haurien és d'aprendre a defensar els interessos del Barça i que allò no sigui un colador, Sí? Podrem parlar amb Núria? Podrem parlar amb la persona que millor informada està en aquest moment sobre el tema Lamine Yamal. Molt bé. O sigui, tindrem informació de primeríssima mà, Ens farà un favor. que encara no ha sortit a can lloc en els diaris. Ara la podem trucar ara? Sí, Va bé, D'acord. anirem primer... Fes una cosa, Cora, fem-ho bé. Vas allà, Sí. Organitzes això... Organitzo això i ara vinc. Exacte, i mentre anem parlant d'aquest segon tema, Com m'agrada això del directe. anem preparant a la Núria Casas. Us va semblar sincer o massa condescendent el que va dir Hansi Flick? Políticament correcte. Sí. Home, jo esperava, també és veritat que en calent esperava doncs, que això posés el crit del cel, 4 paraules, assenyalar algun jugador, algun rendiment... Per cert, no guardem molt lluny la sintonia amb el rotllo, perquè aquesta ens farà falta d'aquí Clar, res. però sí, tota l'estona, ja el Flick està. tampoc va ser determinant amb els canvis. O sigui, per exemple, el caçador, el De Jong no tenia el seu dia tampoc, i el caçador No va treure. estava a la banqueta, que dius, ostres, un jugador que mossega, que el Va que haver una faltava... conversa a la meitat amb Bernal, amb Marc Bernal. Sí, van estar parlant. Van estar exacte. parlant força estona, no se sap de què, però és indicatiu. Jo crec que en Bernal... Espera, que deia, espera, no truqueu encara. Quins nervis, Espereu un segon. No, espereu un segon. Dic perquè, si no, ja em posa la sintonia amb el rotllo. No, espereu un segon, anem liquidant aquest tema, perquè si no la tindrem penjada al telèfon mentre estem parlant. Hansi Flick deia d'aprendre de les derrotes. No creieu que amb la derrota del PSG ja vam aprendre una mica la Deixem lliçó? de ser una mica tribuneros i l'any passat vam tenir Perdona, un 2-1 amb el Mónaco deixem i de ser 4-2 amb l'Osasuna. Sí, estem al mateix, a la mateixa tessitura que l'any passat. Per tant, pot ser el nostre Mónaco Osasuna d'aquest any. Hem de recuperar Rafinha, Fermín, Lamine, que ara la persona que parlarà et dirà què passarà amb Lamine. Perfectament. Però podem ser optimistes. Ara, jo tinc, no sé per què, una sensació diferent a l'any passat. És que l'any passat també estàvem Truquem, sorpresos per com el Barça ens estava agradant. Llavors, aquest any ja esperem aquest Barça que ens agradava, perquè tu pots perdre, però pots perdre amb el cap ben alt. I ahir se't queda una cara, estàs a casa, se't queda una cara de falassa, que quan dius, de veritat, ens està passant això? És que no m'ho puc creure. Hansi Flick podia parlar de l'arbitratge ahir? Sí, però és no que és No ho va fer, tampoc. És que, de fet, si haguessin guanyat... Bueno, els 2 primers gols, o sigui, els gols del Sevilla, els 2 primers, són influència directa de l'àrbitre. El penal que no era i la falta que li fan a Jo Koundé. la falta amb el Joan Fàbregas al col·legiado no ho veia clar. Jo tampoc veig més una errada de Koundé que fot ja un panana mental. Exacte, el Koundé el que ha de fer, si no li xiulen la falta, doncs llavors tu has de ser més contundent. Però jo és falta. És que la prova està que després a l'àrbitre li reconeixen en Pedri una falta similar en favor del Sevilla que la xiula i en canvi no va xiular del Koundé. No? Quan parlem de la segona part de reacció positiva, no sé si vosaltres estàveu veient el mateix partit que Hansi Flick, però a veure, es veia que el Sevilla la intensitat defensiva no l'aguantaria 90 minuts. La segona part ens va donar la pilota, ells arreplegadets, anaven 2-0, i era aguantar. I del domini sí, va ser el Barça. La clau és Lewandowski, que falla aquí penals. Jo pensava, si fotem el 2-2, com l'any de París, que si fotíem el gol a l'Arsenal 1-1, sabies que marcàvem el... Si marca Lewandowski, fem el 2-3, fins i tot el 2-4. Bé, també hem trencat dinàmiques. Ho dic perquè fins ara el Barça, quan estava perdent, i estava perdent doncs quants gols, podia recuperar-se i tots teníem esperança de que 12 remuntaria. remuntades hem fet. Jo pensava que seria la Jo també. Em sembla que ho teníem... Abans, la setmana passada parlàvem que ens tranquil·litzava que el Barça anés per darrere perquè al final hi acabava donant la volta. Aquesta vegada no hem pogut donar-li la volta. Ho tenim, això, o no ho tenim? No ho tenim? No ho tenim? Estem d'això? No podíem donar-li la volta, Li però és envies que... un missatge de que estem trucant? Recordem que ens ha arribat una notícia de Lamine Yamal. Bueno, ens ha arribat a l'Òscar Pérez Dols
I ara la volem confirmar, una notícia amb unes fonts d'aquestes que es benedignes. diuen notícia de alcance, dirien a Madrid. Ai, tapar la cinta, notícia d'alcance. Molt bé. Us convenç la manera de gestionar de Hansi Flick la pressió a dins del vestuari o no? Jo crec que és el que comentàvem, que... Perdona, que el que està dalt va xavar ràpid en el món del futbol, I això ja ho sabeu, Sí, no, i tant, perquè és un esport absolutament visceral, de passions, emocions, però en Flick crec que alguna està passant en el vestidor, perquè no és normal que fins i tot ell hagi canviat una mica aquesta manera, aquest talent que tenia amb la premsa, per exemple, i de dir una mica el que passava, de fer una mica de pedagogia, no? del que passava a Can Barça, i ara no fa. Ara el que fa és escórrer el bulto, no? I aquí dius, ostres, aquí està passant alguna cosa. Jo n'era conscient de que venen 2 setmanes molt fotudes, perquè no hi ha lliga, això és i el si pitjor, comences a aixecar una mica la polseguera, aleshores ja sabem a la premsa com som aquí, que de seguida ens agafem això, i vinga polèmica, i això no ajuda l'equip. Ara mateix l'equip necessita calma, reflexió, recuperar jugadors, i que Flick foti el que pugui. Una cosa és que estiguem decepcionats, tristos, de mala llet, però jo sóc optimista, O sigui, a veure, hem de reflexionar sobre el que hem vist, però estic convençut que el Barça remuntarà. Deixa'm preguntar, perdoneu, o sigui, el problema que és que no agafa el telèfon o que és un problema tècnic? No agafa el telèfon. Mira, estic dient que... Sí, que te'n està fotent la vaina o aquí marcant-se el farol de que tinc la informació mundial i ara resulta que res. Vaig a trucar-la, tu. Truca-la tu. Ostres, en directe, Truca-la tu. Sí, escolta'm. La sintonia, s'acaba la sintonia. Hauries de jo. Sintonia en bucle, sempre. És veritat, surt la bústia. Surt la bústia. Sí. I t'ha dit que podies trucar ara. Sí. T'estem trucant, Núria. A veure si estàs operativa, perquè estem en directe. Gràcies, petó. Molt bé, doncs, mentre no contesta, anem a parlar del tema precisament de Lamine Yamal. I és que el gran debat blaugrana d'aquesta setmana ha girat entorn de Lamine Yamal després de la seva lesió i tot el rebombori amb la selecció. Hansi Flick ha deixat clar que la seva prioritat és protegir el jove talent i que no està garantit que jugui el Clàssic del 26 d'octubre contra el Real Madrid. Tot i que el jugador evoluciona bé, el tècnic alemany no vol córrer riscos innecessaris. Creieu que Flick fa bé en portar la salut de Lamine Yamal per davant? És que la cosa, això de que evoluciona bé... Tot va per davant. Mare meva. A veure, què passa aquí? No seria això el millor. Clar, jo pensava que tot això era una estratègia del Barça Per evitar que anés amb la selecció espanyola, per evitar mals rotllos amb la selecció espanyola, i per tant que el descartessin. I fins i tot dic, segur que parlen, no jugarà amb el Sevilla per tenir aquest descans, que sempre va bé pel pubis, que totes aquestes històries són complicades, aquest tipus de lesió. Però clar, ara que em diguis que hi ha una possibilitat de que no estarà al Bernabéu, quan jo donava el 100% que estaria al Bernabéu, potser no estaria al 100% del seu estat. Perdona, és que estem parlant d'aquí 20 dies, Estem parlant del partit que jugarà el Barça contra el Real Madrid d'aquí a 20 dies. Sí. I que Hansi Flick ja... Però d'origen ja, quan va sortir... Ja n'hauria d'haver jugat a París. No ho expliquis. No ho explico, doncs. És que aleshores no puc parlar. Saps què vull dir? Que la cosa pot anar per llarg. D'acord? Sí, per llarg. Per llarg vol dir que s'ha acabat la primera part de la temporada, per exemple, fins gener? Bueno, que caldria una intervenció una mica més... important, que no pas el repòs i el tractament conservador que s'està portant fins ara. Això a la gènesi, és a dir, quan ja sabíem que tenia un problema al pubis... Perquè la pubàlgia supera... Aquí ja no entro jo en temes... No, és que no ho sé, ho desconec, O sigui, dir, pot derivar, suposo, amb una operació. Escolta'm, tot això... Si és crònic. Perdona? Sí. Que pensava que no superava. No, en sèrio, No... Aquí se li pot repercutir alguna responsabilitat a la selecció? No? A veure, no va ajudar la convocatòria i De La Fuente tampoc va ajudar que jugués amb molèsties, sabent De La Fuente que el jugador tenia molèsties i no li va fer cas. Clar, el jugador sempre vol jugar. El que tu li has de dir és que si tens molèsties no juguis. El club també el que hauria d'haver fet és, nano, no se t'ocorreixi jugar ni 5 minuts. Digue-li o fer un informe mèdic, o fes cuento, com ha fet Mbappé ara, que es llença al terra el dia de Villarreal i ningú va amb la selecció francesa. És a dir que club, jugador i selecció espanyola, tots han actuat malament. Tots. Però bueno, el club
en quin moment actua malament? Perquè el club li comunica. El club sabia que el jugador estava tocat. Això ho va comunicar a la selecció. De fet, ja... Ara, en aquesta segona. A la primera, que és quan es lesiona, quan estava amb mica amb molèsties, no va dir res. No ho sabíem. Però bé que li van fotre Voltaren en el Lamine Yamal. Sí, per això mateix, si el club sabia que li fotien Voltaren, que no té molèsties, Lamine Yamal té molèsties i ha de jugar uns partits intrascendents amb la selecció, no es mou d'aquí. Hi ha un fet en la roda de premsa del seleccionador espanyol on Joaquín Maroto, el periodista, se les tenen una enganxada durant 5 minuts. Gran Maroto. Que el deixa en evidència, el de la Fuente. El deixa absolutament en evidència i ell veu que té raó, que l'ha cagat, que ha fotut la pota fins a dalt i comença a parlar de que s'havia... Perquè diuen, Lamine t'ho va dir, i Nico Williams venia amb un paperet de l'Atlètic Club de Bilbao. Venia amb un paperet, que és la primera convocatòria. I no va fotre cas. Bueno, recordem que estem pendents d'una trucada que ens confirmi un rumor que sembla ser que ja està confirmat en què Lamine Yamal... Informació que té aquesta gran periodista. En sèrio? Però aquesta informació d'on l'ha tret? No es diu mai la font. La font no es diu mai. És 100% fidedigna. Ella està convençuda, i ho va explicar a l'un dia de partit del nostre programa, i porta dies explicant el tema, i suposo que té gent ficada dins que l'informa molt bé de tot plegat, perquè s'està complint tot el que ha dit. Una informació que fa referència a l'estat físic de Lamine Yamal, que ja fa setmanes que ho va explicant, setmana rere setmana. Jo en dubtava força quan va començar, perquè tot el que va dir s'està complint. I com es compleixi l'últim tram, ja ens podem cagar. Bueno, és que només has de mirar la segona part del Lamine amb el PSG, que jo no entenc per què no el van canviar, perquè no va fer absolutament res. O sigui, estava caminant durant tota la segona part. També et dic una cosa, jo a Núria Casas me l'aprecio moltíssim, però em va enviar amb un traumatòleg i no és broma. Què va passar amb el traumatòleg? Em va enviar un traumatòleg que no sé, vaig anar allà i em va demanar una radiografia de cap, o sigui, sortien tots els ossos del meu que no sabia que tenia... Però tenies mal al genoll i et fan una radiografia al cap. No, tenia molt mal d'esquena. Em va demanar 1000 proves diferents que qualsevol persona amb allò, la meva filla, de 9 anys acabats de fer, li dona aquella radiografia i em fa un diagnòstic, perquè se sortia tot. Es veia si hi havia alguna cosa que no estava bé. I que va, aquell doctor no... No l'ha encertat. No. Saps què vaig fer? Què? Vaig canviar el matalàs i em va passar tot. Ja passa, ja passa. És veritat. Això ja passa. Res, seguim insistint amb la Núria Casas, a veure si ens contesta. Cora, anem a les notícies mentres, perquè és que... Sí, però això es confirma... Fem-ho ràpid, sisplau. El dilluns sí que seria un dilluns negre, però negre, com les pantalles que s'han quedat ara tornat a color. Però negre, eh? Molt bé. Anem a repassar les principals notícies. Fotem-li sintonia news, perquè tenim notícies que formen part del món de l'esport. Corre! No està acostumada al directe, eh? No està acostumada al directe. Corre. Vinga, Cora, què dius? A veure. Sembla el Barça, que no falta intensitat aquí. Total, és que estem de dilluns, amb el Barça ben perdut, aquí. Davant de l'anunci de la retirada del camp de Sergio Busquets, l'Inter de Miami ha fet un vídeo per acomiadar-se'n. El migcampista de Ciutat Badia és una de les figures més destacades del futbol en general i del Barça de l'era Guardiola. Diumenge 5 d'octubre, abans del partit que disputava contra el New England Revolution, l'equip estatunidenc ha projectat la peça audiovisual formada a partir de les dedicatòries de companys i entrenadors del jugador ballesà, amb una gran presència blaugrana. Mirem-lo. Sí, home. Por saber estar, por todo el legado que dejas por enseñarnos a ver el fútbol de una manera totalmente diferente. y sobre todo por todos los años compartidos. The person that you are, the player that you are, and the leadership and professionalism that you show is Em sembla que ha jugat tota la vida a l'Inter de Miami. No? Sí, exacte. Potser hem d'aprendre, Potser hem d'aprendre, nosaltres, Perquè ja estic fins als nassos. De què? De que es marxin llegendes i aquí no han fet homenatges ni a Messi ni a Busquets i m'han fet en su moment Iniesta, és veritat, però... Gracias, Musi, por hacer mejor a tus compañeros. Gracias, Musi, por todo. I trobo que tot el Barça pràcticament se n'ha anat allà a Miami, no? Hola, Musi. Moltes gràcies per tot el que has donat al futbol. Ara, perdona, que tota la història de Busquets, que és un jugador tan gran, la dedicatòria, la fotis amb un telèfon mòbil al menjador de casa... Sí, m'entens sent o no? als Estats Units, fent el selfie. Sí. Mira. I que poc blaugrana, que poques samarretes del Barça. No, ni una. Que és un tema de Recordem drets. que l'Inter de Miami s'enfortia de nosaltres. Ja està, era això. I cap imatge del Bussi...
Amb el Barça. Perquè és No, l'Inter no. de Miami i, clar, Ja l'Inter de està, Miami ho ha fet- posarà ho els ha seus fet ell. colors. Que se n'enfotien. Se n'enfotien de quan van fitxar Leo Messi, van fer uns tuits enfotent-se com feia el PSG amb nosaltres. Se n'en foten, se'n van foten. Bueno, i no podíem fer des de Can Barça un vídeo dedicat Ara al t'escolto, escopeta. Perdoneu, missatge de la Núria dient que si la truquem ara. Vinga, va, Truquem-la. sí, vinga, va. Bueno, que estem aquí rient per no plorar, perquè el que ara escoltarem em sembla que a cap culer li agradarà escoltar el que a punt de res, en breus segons... Doncs aquesta és la notícia que s'especula. Ara sí podem preparar sintonia. Però de molt mal rotllo, eh? Vaig portar 25 sintonies de mal rotllo. D'atenció. Ja ho veies tan malament que vas portar 25 sintonies d'aquest any, aquesta temporada? Perquè la temporada 3-4 mal rotllos cauen. Sempre. Amb el Barça sempre. Mira, però si és el tercer programa ja tenim un mal rotllo sobre la taula. Som a Ens l'octubre, referem, ens referem, que som al Barça, Vull dir, no... Sempre. Hem de ser optimistes. Sempre. Cal ser optimistes i, malgrat tot, escolta'm, és una Viva el adversitat. Barça, man que pierda. No, però no, i guanyarem aquest any, i farem coses. L'únic que, ostres... Guanyarem què? El 6 de novembre l'hem passat ara a l'octubre. Perquè recordo que per guanyar aquesta lliga hem de tenir la millor versió Sí, perquè i superar l'arbitratge. Sí. Clar, si ja comencem tenint de la pitjor versió, Sí, però bé... em diràs tu què fotem. Però tenim marge. Tenim marge. Sí, que estem a 2 punts al Madrid. Clar, Estem a 15. és aquest el tema. Pitjor ho té l'Atlètic de Madrid. Està bé que parleu vosaltres perquè... L'Atlètic de Madrid, Déu-n'hi-do, Perdoneu, dic que està bé que parleu vosaltres perquè només faltaria que amb un tertulià, amb una tertúlia... Salta el contestador un altre cop. Però què passa aquí? Què està passant aquí? Clar, Espera. que no es pensi que les truquen de Sí, ara Escolta'm, un WhatsApp i Estic anem a trucant. veure si té un fix. Pregunta si hi ha un telèfon fix. No? Que veurem abans. Diu, ara. Diu, Estem vivint, això és, Sí? és un part, perquè fixa't que costa. Ara. Ara. Oh, quina trucada. Ara sembla que sí. Punxem-la ja. Va, fot-li, Està ja, preguntant ho què tal el cap de setmana. Escolta, m'has anat al final a l'Estartit o no? Ho tenim? Sí? Parlant. És que potser està en un lloc que hi ha poca cobertura. Vinga, va, doncs punxem-la. Núria, bon dia o bona tarda. Bon dia, Badó. Com estàs? Molt bé. Mira, Núria, els estava dient... Tu te'n recordes, abans que m'expliquis això, perquè m'està a punt d'agafar el disgust, abans que se'm posi malament el cos, els estava dient que dic, ui, no sé jo la Núria, perquè a mi em va enviar una vegada... Tu te'n recordes que em vas enviar un traumatòleg fa molts anys? Sí, me'n recordo, sí. Que em va fer... El doctor... No ho diguis el nom. Que em vas enviar que em va fer una radiografia que la tenia que portar amb 4 sobres. Perquè no, Núria, que no és broma, que semblava el treball de final de curs. No és broma, Un crèdit variable. No, brutal. El desplegaves, era un desplegable. Sí. De veritat, que tapaves la Torre Akbar, Però no, una cosa, Badó, amb aquestes coses és una vergonya, perquè l'altre dia em vaig anar a fer un tac, perquè jo també estic molt cascada ara, Sí? i escolta, havia d'anar amb un CD-ROOM. El CD-ROOM. El doctor després em va dir, no tinc CD-ROOMs avui en dia, no puc estar aquí amb un CD-ROOM. Que és vergonyós. Amb un Blu-ray. Ara es porten els pendrives, ara. Hi ha tanta tonteria i tothom va amb tac-a-tac encara, és que no ho entenc. Escolta'm, Núria, per cert, aprofito per saludar-te, que fa temps que no ens veiem. Home, per això ho dic, que m'ha fet il·lusió. Em fa molta il·lusió, de veritat, em fa molta il·lusió escoltar-te. Escolta'm, a veure, el tema. És que ens ha fotut l'ai al cor l'Òscar, perquè quan hem començat el programa diu la Núria va dir una cosa, dic, ja estem aquí. A veure, Núria, explica'ns. A veure, ho vam dir a l'un dia de partit abans de que passés, val? És a dir, que m'haguessin pogut caure per tot arreu. Però la Yamal... Però digues què vas dir. Què vas dir exactament? No, que ho expliqui. Sí. Literalment, la pubalgia de la Yamal pot desencadenar en una operació. Per què? Perquè la pubalgia, quan ja se li va donar l'alta per jugar contra el PSG, ja portava més de 4 setmanes amb aquestes molèsties. Això què vol dir? Que estem parlant d'una pubalgia de grau fort o greu, no? Aleshores, quan les pubalgies ja sobrepassen aquestes 4 setmanes, que vindria a ser un mes, vol dir que ja l'única reparació possible no passa tant per treball fisio, sinó per operació. I una derivada, perquè les pubalgies, que són molèsties musculars que es poden convertir en lesió, poden acabar operant-se perquè un jugador amb pubalgia és impossible que esprinti. I sense l'esprint, tu no pots tenir les qualitats
que precisament defineixen a Lamine Yamal, no? Que és aquesta grava i aquesta manera de poder afrontar qualsevol partit i poder fins i tot donar-li de volta al partit. Lamine Yamal ara mateix va detenir l'alta, ha tornat a caure l'alta. Aquesta que ha tornat a caure en baixa. Aquesta baixa té dues derivades. Una estratègica, amb la selecció espanyola, així doncs s'allibera de la pressió de la Roja. Una Roja que, recordem, van infiltrar-lo a l'esquena sense demanar permís al club ni als seus serveis mèdics. Per tant, aquesta filtració es va practicar d'esquenes al Barça, però amb el vistiplau de Lamine Yamal, és a dir, va a la seva bola, d'acord? Ja sabem que cobra molts calés a la Roja, però potser que també s'ho pot mirar, i d'aquesta manera s'estalvia això, però l'altra derivada, i que no es pot amagar, és que ell no ha fet net. I si no ha fet net, per mostrar un botó que amb el PSG no va fer absolutament res. Per tant, veurem com va tot, però això sí, més enllà de la sort o mala sort que pugui tenir amb aquests problemes físics, el que ha de fer Lamine Yamal és una altra cosa, canviar d'actitud. Escoltar els experts, deixar-se aconsellar i, sobretot, portar una vida i un esforç i un entrenament físic adient a un jugador que cobra 20 quilos per temporada segons el darrer contracte que s'havia fet actualitzat amb el Futbol Club Barcelona. Per tant, creus que això pot tenir alguna repercussió a la seva vida personal? Sí. Sí. Ara mateix no té uns hàbits propis d'un futbolista de primer nivell. Mira, Badó, una dada que també ahir vam compartir amb l'un dia de partit. Amb 18 anys aquest noi arrossega 8 lesions. Amb 8 lesions, amb 18 anys, a veure, no ets Ansu Fati, però la comences a tenir. Bueno, perdona, Ansu Fati està a tope, està renaixent, Màxim golejador. Sí, està renaixent. Sí, però amb el Barça no renaixeria. Vull dir que també, és a dir, l'exigència que té en el Futbol Club Barcelona i el que se li demana un primer espasa com Lamine Yamal és que ahir en un partit de pena com amb el Sevilla que hagués pogut sortir allí i donar-li la volta. I llavors això has de tenir unes qualitats físiques que potser amb l'Ansu Fati encara no se li exigeixen. Hòstia, a veure, m'estàs dient que el del Sevilla d'ahir és el mínim, el de menys d'aquest dilluns, no? Tal qual. Que tenim un problema. I quan es dirà o quan es farà palès que s'ha d'operar aquest home? No, jo no dic s'ha d'operar, és a dir, jo tampoc sóc el Dr. House. Jo dic... El que dic és que si això s'allarga més, el que a mi em diuen les fonts directes que estan amb el tema és que l'operació ara mateix està damunt de la taula, però estan esperant, òbviament. Ara, això, insisteixo, ho vaig dir abans que se li donés l'alta per jugar contra el PSG. Vull dir que estic convençudíssima. L'altre és que l'entorn més directe digui que no, però l'entorn més directe també diu el pare que es mereix una pilota d'or. No? Núria, és que això que acabes de dir de que la pubalgia impedeix que es pugui fer un sprint, és que no va sprintar en tota la segona part del partit. No va fer cap carrera. Va començar molt bé, va provar, però després... Va fer aquell dribbling majestuós, que suposo que allà es deuria notar algunes travades, i ja no va fer res més en tot el partit. I si penses, tot el que està dient la Núria, té lògica l'actuació de Lamine Yamal. Però clar, em preocupa que, sabent la situació que hi ha, estiguem jugant bé, no entenc quin és el joc ara del Barça, perquè el que hauria de fer el Barça és directament operar en aquest senyor, perquè ja fa 4 mesos, 4 setmanes que ha estat de baixa. A veure, amb això també us puc dir una cosa. Hi ha molts jugadors que són molt conservadors. I aquí també hem d'anar a l'arrel del problema, entre cometes, problema, però el representant de Lamine Yamal és Jorge Méndez. El mateix representant d'Ansu Fati en el seu moment, que li va dir, Ansu, no t'operis. I contra el que li deien els serveis mèdics, va decidir no operar-se. I quan es va operar ja era massa tard. És a dir, aquí també influencia molt l'entorn més directe. Diguis Jorge Méndez representant, diguis fisioterapeutes que potser no estan tan ben connectats amb els serveis mèdics, com li va passar a Ansu Fati, que recordem, qui li va dir no t'operis és el fisioterapeuta de Cristiano Ronaldo, que també porta Jorge Méndez, que es diu Joaquín Juan, i aquest home doncs va aplicar allò, un barem igual amb la lesió d'Ansu Fati que amb Cristiano Ronaldo, i en aquest cas amb Ansu Fati la va cagar. O diguis entorn de pares, mares i noves tecnologies que sembla que en saben més que els propis experts. I tot aquest caldo al final fa que els jugadors, i més quan són joves, vagin molt perduts. I el problema de Lamine Yamal, també, perdoneu, i amb això acabo, es diu la seva mare. Perquè tothom s'apunta als nuggets de pollastre que fot el pare, però el problema és la mare. Perquè qui escolta Lamine Yamal és la mare, i no el pare. I la mare també... I com li flueix malament la mare?
bueno, doncs jo conec rodatges i gent que, doncs, des de maquillatge fins a vestuari, que han hagut de tractar-lo, que han dit no volem tornar a treballar amb aquesta persona, perquè aquesta senyora el tracta com si fos una estrella del rock, i amb unes ínfoles que creiem que ja no és només per la nostra condició humana que tenim abans que treballadors, que volem que ens tractin bé, sinó perquè de la manera que ell li posen al cap segons quines tonteries, doncs això no acabarà bé. A veure, Núria, fins ara nosaltres consentíem cosetes. Totes les... Capricis, per dir-ho suau. Sí, que fos un tio amb una... Descarat. No? Un tio descarat. És que no em deixa acabar les frases. És que m'estic posant tan nerviós, Badó, que m'ho estic fent a sobre. O sigui, ara si tingués algú ho trencaria contra la paret. Fins ara nosaltres podíem entendre que aquest tio fos extrovertit, que tingués... Jo també era d'aquest tarannà, fins que escolto la Núria Gades, que va explicant coses. Que fos d'aquesta manera, que tingués aquesta rauxa, aquesta manera d'actuar. No, jo pensava que la que posava seny era la mare, i ara em dius que la mare tampoc. És que el xoquet aquest se'ns està trencant en la mil per aquí, ella mal per allà, i ja no sé què fotre. Bueno, clar, jo apel·lava a tot això, però clar, tu creus, ara dient tot això, creus que en el moment en què Hansi Flick parla de les estrelletes i d'egos, ell ja ho fa donant una indirecta per les males formes, la mala praxis de Lamine Yamal fora del terreny de joc? Sí, perquè a més ell és el líder ara d'aquest grup. I si el líder d'aquest grup no té una bona manera de fer, l'exemple recau amb els altres. I per què des del club es justifica les maneres... Perquè és una superestrella, clar, i jo crec que també vull donar el valor de que això no està tot acabat, és a dir, que encara està a temps de revertir-ho. No estem parlant d'una lesió irreversible. Sí, però de tota manera, Núria, em pintes... O sigui, jo no surto com he entrat avui, m'entens o no? Pintes un escenari una mica apocalíptic, també. Però mira, Badó, el Messi també va patir un escenari apocalíptic. Quan era jove, què van haver de fer la Junta de la Porta? Perquè la Porta, a més, això ho té clar, quan veu les coses les arregla. Escolta, va fer net. Adéu Deco, encara que ara estigui allò remenant les cireres, adéu Ronaldinho i adéu tot aquell entorn que anava a desgraciar el futur del talismà del Futbol Club Barcelona per la propera dècada. Però què vols dir? Adéu Lamine? Et refereixes? No, l'entorn. Sí, però és que l'entorn del Lamine és en Mendes, és la seva mare. És la seva família. No pots fotre fora l'entorn. Hi ha moltes coses que es poden revertir. Mira, una de molt bona que la van fer la temporada passada. Escolta, el pare no volem que torni a donar una imatge de patrullando la ciutat per Mataró. Si fotem un piset a Sant Joan d'Espí. M'entens? Vull dir, hi ha moltes coses que el Barça pot fer. I jo l'únic que penso és, si jo amb 17 anys arribo a celebrar la meva majoria d'edat amb persones de talla baixa, amb prostitutes i amb un pastís en forma de Kalashnikov, jo et dic que els meus 18 anys els hagués començat d'una altra manera que amb pastissos, amb sàndwich de nocilla, que és el que vaig fer. Està clar. Aquí el problema és que Núria, també, de tu als 18 anys amb sàndwich de nocilla no t'ho creus ni tu. Ni amb 20 vides. Ni amb 20 vides. M'entens o no? I cacaulat. Em sembla que va ser més light la festa de la Vinya Mal que la teva. Sí, això no t'ho creus ni tu. Però escolta'm una cosa, la diferència és un pare d'estar a Mataró o estar, on t'has dit, a Sant Joan d'Espí? Sí, en un pis quasi tutelat. Bueno, és que ara els vídeos els fa des de Sant Joan d'Espí. Però que sapigueu que el pare del Lamine encara corre per Rocafonda perquè fa 2 setmanes se'l veia per allà, Vull dir que poca broma, que aquest senyor... A part que el tenim cada dia a Instagram, que sembla l'Arguiñano, ara. Bueno, Núria, escolta'm, gràcies per atendre'ns. Li puc fer una pregunta a la Núria? I tant. És que, Núria, una operació d'aquest tipus, quant temps de recuperació requereix? Aproximadament ho saps? No. I com que no ho sé, no m'ho vull inventar. No li preguntis al metge que em vas enviar, Vaig escoltar amb un jugador que el van operar, amb un jugador del Barça que el van operar, que no recordo qui era, perquè el vaig enganxar a la meitat d'una tertúlia, que deia que sí, que l'havien operat de pubalgia i que havia anat molt bé, que es cura, però clar, el que no sé si és un mes o són 4 mesos. Pregunta-li a Géminis. Per mi el problema no és tant amb quant de temps et recuperes, sinó quant temps trigues a prendre la decisió. I aquí és on potser van una miqueta tard. Clar, que igual, com s'esperin a que vagi al Bernabéu, anem arreglats. Només una cosa, Núria. Si no hagués jugat amb la selecció, la situació seria la mateixa o hagués revertit?
Jo crec que hagués sigut la mateixa perquè els problemes ja venien, fins i tot et diria, de la lesió que va patir el turmell fa un any, perquè al final allò, el cos està connectat, i per tant veníem d'un treball que no s'havia fet durant molts mesos. I també tinc una altra cosa, la infiltració a l'esquena tampoc és una mala praxis per part del doctor de la selecció espanyola. El problema és aquesta falta de comunicació. De quina manera? Clar, de quina manera i que, sobretot, no ho comuniqui ni el propi jugador. A veure una cosa, aquí qui et paga el sou? Perquè la Roja paga molts calés, però on has de rendir comptes, on és? Sisplau. Núria, gràcies, sisplau, per haver-nos acollit avui amb les teves paraules i haver-nos explicat tot això. És que, clar, ha entrat a l'Òscar Pérez aquí, amb que tenia una supernotícia... No, dèiem, estem fotuts, i diu, doncs si sapiguessis el que jo sé, i dic, què dius ara? Així s'ha començat el dilluns. Ens ha explotat el cap. Núria, una forta abraçada, celebro escoltar-te. Jo també, Escolta'm, tens més fills ja o no? Dos, de moment, a veure, que tampoc sóc un conill. Vull dir que dos ja... Perdona, per no ser un conill, t'has fotut ràpid, pipam. Una abraçada, Núria, molts petons, moltíssims petons. M'alegro escoltar-te. Adéu, bon dia. Vinga, va, Déu-n'hi-do, nen. Ostres, quin mal rotllo. No anaves equivocat, No. Uf. Hem quedat... I ara què hem de fer? Doncs pregar perquè no vagi a més la lesió de l'Amin, que faci net, i que faci net de la lesió i de la vida personal. Sí. De què parlem aquí? Ara de què parlem? Sí, perquè ara va amb la Nicole aquesta, no? Nicky Nicole. Que es veien unes imatges que l'anava aixecant en plena pubalgia, que dius... Que no vingui d'aquí. Preparem la sintonia a News, va, que encara tenim algunes de les... Continuem, després d'aquesta superexclusiva, jo crec que les meves notícies... Doncs escolta, mentre fas les notícies, a veure què diu el Géminis de la recuperació de la pubalgia. A veure, abans hem parlat una mica del mercat de fitxatges, d'això del nom que sona d'Eta i Young, però no és l'únic rumor que hi ha pel mercat de fitxatges. Ronald Araujo es posa al centre de les mirades, ja que semblaria que el club blaugrana vol buscar-li una sortida amb un preu que, segons el Mundo Deportivo, seria de 40 milions d'euros. Després, els noms que ressonen com a possibilitat per entrar dins la plantilla de Flick són el migcampista Gilberto Mora, conegut com el nen prodigi del futbol mexicà, i el defensa francès Dayot Upamecano, jugador del Bayern de Múnich. El Malcasí, que també està treballant al club, és en buscar un substitut per cobrir la marxa d'Iñigo Martínez. I els noms que s'han posat sobre la taula... Potser el trobem d'aquí 5 anys. Sí. De moment quan assumirem que Iñigo Martínez va marxar... I gratis. I que calla. I que necessitarem un relleu per Iñigo Martínez que estigui a l'alçada. I que no pot ser que... És que l'Iñigo Martínez era boníssim. Has dit que està valorat amb 40 milions d'euros. L'Araujo jo crec que qui ho ha fet, això, qui l'ha tassat en aquesta quantitat, és que no deu mirar gaire partits, que ja ens va bé, Per cert, el Girona guanya el seu primer partit. Sí, el Girona ha guanyat el primer partit de la Lliga contra el València. El club català va aconseguir posar-se davant de l'equip valencià amb 2 gols de Benat i Arnau Martínez. L'equip blanc i vermell va assolir un 2-1, tot i acabar el partit amb 10 jugadors per una doble groga a Ivan Martín al minut 80. Aquesta victòria deixa de respirar una mica el Girona, que s'ha col·locat tercer a la cua de la classificació de la Lliga. Ja en parlàvem ara, ha sortit el seu nom en aquesta entrevista amb la Núria Casas, Ansu Fati. Ressorgeix al Mònaco. Sí, senyor. Sí, en només 3 partits el jove davanter acumula 5 gols, 2 doblets, un contra el Niça, el partit que es va disputar diumenge, 5 d'octubre, i l'altre contra el Metz del 21 de setembre. A veure, estem parlant del Niça del Metz, I estem parlant de gols de penal, també, Bueno, però mira, Lewandowski. Però de moment, golejador, deixeu-lo tranquil·let, pobret. No, pobret, l'Ansu Fati. De fet, molt tranquil·let no està, perquè el seu màxim valedor, que és l'entrenador, estan a punt de fotre'l fora. I de fet, el mes de setembre s'ha posat MVP de l'equip, vull dir que no està gens malament. Està bé. De bo que li vagi tot bé, però em sembla que no pinta gaire bé. I l'exentrenador del Barça, Quique Setién, se'n va de Beijing. Sí, de Beijing Guan, amb menys d'un any després d'haver aterrat. Segons va explicar el club xinès en un comunicat, l'entrenador cantàbric marxa per motius personals i familiars. En aquest escrit, el club també ha expressat el seu agraïment cap a Setién durant aquests 10 mesos, en què ha aconseguit 19 victòries dels 32 partits disputats i posicionar l'equip en la quarta posició de la Lliga a tan sols 6 punts del líder. Fitxatge que encara no he entès mai. Has mirat això de... Sí, és molt variable, depèn del tipus de cirurgia, d'operació... Perdona, recuperem d'on venim.
Sí. És a dir, buscàvem què es tardava... Si s'ha d'operar finalment de la lesió que té Lamine Yamal, quin temps de recuperació? Depèn de la cirurgia, no hi ha una... Però no ha dit una forquilla ni res, no diu s'ha forquilla. mullat, No s'ha mullat, no es mulla, és com l'única casa, no s'ha mullat. Ara ho pregunta el GPT, el xat GPT, que potser es mulla més. Vinga, va, abans volia introduir un tema que era d'Eta Young, que s'ha convertit en una de les sensacions de la Lliga, amb el Levante, marcant 5 gols i atraient l'atenció de tota Europa. El Barça... És que fas cara que no... No, que no m'ho compres. Em vaig passar l'Oviedo Llevant per veure jugar Eta Young. I què? Va marcar el golet. Però què bé? Un golet. Però un golet maco... Sí, un golet oportunista. Però més que Lewandowski. Jo recordo l'època d'Ansu Fati, que sempre jo mantenia que l'Ansu Fati feia molts gols, era un tio, però eren gols d'oportunista, gols que xutava... El prime d'Ansu Fati és un tio que agafava la pilota a banda i es feia ell el golet. Bueno, perdoneu, el Barça havia intentat fitxar-lo a l'estiu, però no hi ha hagut marge salarial en aquell moment. Per tant, el que valia 5, ara en val 30. Molt bé. Segueix sent un dels objectius blaugranes per reforçar l'atac en el futur. No pagarem menys de 60. No, és el Llevant, és l'avantatge. Si fos un City i tal... Bueno, és del Villarreal, però està seguit pel Llevant. Per tant, és el Villarreal. Això tornarà al Villarreal. Aquí una jugada mestra del Barça, que jo no l'acabava d'entendre abans de l'estiu, que era renovar Ansu Fati i cedir-lo. Aquí hi havia algú que sabia alguna cosa que no sabíem nosaltres. No, a veure... Home, a veure, o sigui, renovar Ansu Fati, això és com Donald Trump, que puja els arancels... Però mira, renovar Ansu Fati... La gent inverteix, les borses cauen, i després els baixa i les borses pugen. Tu ara, si Ansu Fati ha fet una gran temporada, com està fent de moment amb el Mónaco, que vols vendre, puja. Per això t'ho dic. Per això t'ho dic. Per això, clar, és la jugada. Que està molt bé, que gran jugada del Barça. O sigui, el Barça... Si surt bé. Renova Ansu Fati, que ens el miràvem i dèiem... Si es pot trencar, has begut oli, Jo només et dic una cosa. Jo veia Ansu Fati, que estàvem parlant a veure si se'l treien de sobre, que se'l volien treure que no, i amb ell el mirava i el veia rient tot el dia. I pensava, és que no... Tu ets ensufantista? Sí, total. El veia rient perquè la cartera ja la té plena. Torni o no torni a jugar mai més. Sí, però escolta'm, però si estàs en un moment, amb un impàs, que no saps què vol fer el club amb tu, que tenen allà relegat i el tio està rient, és que aquí un as a la màniga. O no? L'Ansu Fati és íntim amic de Lamine Yamal i vés a saber per què ha renovat. També és una vida paral·lela amb Lamine Yamal en aquest sentit. Ansu Fati, el que és cuidar-se i mirar... Molt bé, què podem dir de l'Eta Young i aquesta oportunitat que va... Ara mateix, a més, si no el crida Camerún, fins i tot es faria espanyol, per tant, podria ser cridat per Mortadelo, de la Fuente, però també és un avantatge que si es fa espanyol, doncs és un jugador que no compta. Jo el fitxava, és que el volia fitxar abans. I per 30 també el fitxaries, per 30? Si fa una bona temporada amb el Llevant, que jo crec que farà gols, és un jugador... A veure, necessitem un nou. Aquí es pot comparar. Haaland no el podrem pagar. Mai. Julián Álvarez, Atlético de Madrid demanarà 500 milions. Fins al 2030, impossible. L'únic Quin, però clar, Quin serà un Lewandowski 2, que ja té una edat, per tant, seria una bona aposta. Jo crec que sí. Sí, però Lewandowski, mira, ni tan mal ens ha anat, No, escolta'm, que porta els números brutals. I de la manera que es cuida el Lewandowski, jo crec que pot jugar aquesta i una altra. Ha demanat renovar un any més per Barça. Perquè jo el veig bé, aquest nano, Es cuida molt... Però ja veig que millor que surti de la banqueta, no? Perquè porta 4 gols sortit de la banqueta que no sent titular. Sí, això també és veritat. I el Ferran, doncs, escolta, millors números que David Villa. És que el Ferran ho està fent molt bé. És que jo crec que tenim el 9-9, es diu Ferran. I ha fet més gols que David Villa. I el marge és 1,8 Villa o 1,7. I té marge de millora. Bueno, ja veurem què tal aquest jugador. En qualsevol cas, allà el tenim... El tenim controlat. El tenim controlat. La taverna el seguirà. No, fem un next, fem un... Fem un observer. Please wait. Què us sembla si anem cap a Texas? Sí o no? No sé si tenen la mateixa... Avui al Quina Penya tornem a viatjar fins a un dels estats de... Què? Sí, no, que tenim el Juan, l'Alejandro no... És que ja són 5:45 del matí. Ostres. I l'Alejandro jo crec que no s'ha llevat. Però el Juan sí que el tenim. Es veu que el Juan s'ha connectat però s'ha desconnectat. S'ha desconnectat. No es connecta amb càmera, es connecta només trucada. Només per telèfon. Sí, perquè... O sigui, no li veurem la cara de son. Segurament. El tenim, doncs, llàstima que no veiem la cara de son. El Juan, El Juan. Ens anem fins a Texas, aquesta vegada a El Paso, on la frontera. El Juan Sánchez, que és un dels membres de la penya de Texas. Juan, ¿qué tal? Buenos días, ¿cómo estás? ¿Qué tal, compañeros? Me asustaron. Creí que iba a tener que sacar mi poco catalán, pero qué bueno que hablan español. ¿Okay? Juan, buenos días, Juan, acá en Texas. Juan, pero... Buenas tardes en España. Bona tarda. Buenos días en Texas. El Paso, Texas. Juan, ¿sabes decir algo en catalán o no?
No, la verdad no. Buenas Força tardes. Barça. Lo acabo de aprender. Pero un Visca al Barça sí, ¿no? Que lo puedes decir en catalán. A Visca Barça, claro, eso desde nacimiento. Aquí naciste diciendo Visca al Barça. Esto está muy bien. Así es. Oye, Juan, ¿por qué decidiste apuntarte a la Peña? ¿Cómo una persona que vive en Texas acaba siendo del Barça? Primero déjame darte un poquito del contexto de dónde está El Paso, porque la gente de Barcelona, de España, tal vez no sepan. Somos más de 2 millones de personas. ¿Sí? Entre Ciudad Juárez, México, El Paso, Texas, y Las Cruces, Nuevo México, que es parte de Estados Unidos también. Así que es una comunidad grandísima, de más de 2 millones de personas, donde se juntan 3 culturas básicamente, la mexicana, la estadounidense, y es muchísima gente. Entonces, acá el Barça es una cosa grande, es una cosa espectacular. Muchísima gente le va al Barcelona. Acá es Barcelona o Real Madrid nada más. Y parece que los barcelonistas tenemos la ventaja todavía. Bien. Gracias. ¡Vamos! En Texas, porque en México no. Va. Todavía Hugo Sánchez. sí. Va a hacer molt de mal, Hugo Sánchez. Muy buen punto. En México crecieron con la generación de Hugo Sánchez, así que la mayoría parece que son madridistas. Pero Márquez... eso sería más hacia el sur de México, ¿eh? Sí. Es verdad, Márquez ayudó mucho a que fuese más culés. Sí, señor. Sí, porque Ramos ni fu ni fa. El Kaiser de Michoacán. Oye, ¿está teniendo mucha influencia Sergio Ramos o no en México? Sergio Ramos sí. Sergio Ramos ha venido a tratar de aportar bastante a la Liga Mexicana. Se ve que está comprometido con el equipo, se ve que está tratando de hacer las cosas bien, que no viene solamente a pasear. Y sí está siendo muy aceptado y muy querido allá por México, por Monterrey. Oye, Juan, ¿cuántos sois en la Peña del Barça de Texas? Perfecto. Empezamos con 20 personas. Nuestro presidente es Luis Soto. Empezó aproximadamente hace 2 años, en el 2024, con 20 personas. Ahorita somos aproximadamente 600 personas. ¡Hola! ¿En 2 años solo? ¿Qué dices? ¿En serio? Exactamente. Wow. Exactamente. ¿Qué regaláis algo para inscribirse? ¿Ser del Barça? No, es por propia voluntad, propia voluntad. Oye, ¿y dónde veis los partidos? Porque claro, 600 no estáis en un banco en un parque. No. ¿Dónde lo veis? No. Regularmente no vamos la mayoría, o no van la mayoría a los 600, pero por lo menos sí van más de 100 a cada partido, dependiendo qué partido sea, dependiendo la hora que sea. Por ejemplo, este último fue muy temprano, fue a las 8:30 de la mañana, muchos no van. Pero por lo menos van más de 100 personas a no cada se perdieron partido. ganas. Oye, ¿y tenéis una cantina propia? No. Porque, oye, de dinerillo se puede hacer con 100 aficionados cada partido. Tenemos nuestro propio lugar. Se llama Cantaritos Mexa. Está acá cerca del centro del Paso, Texas. Ahí es donde nos juntamos todos cada domingo, cada miércoles, cada vez que hay partido de Barça. Oye, ¿qué pasa en Texas que hay 3 peñas del Barça? Llevamos, entrevistando ya a 3 peñas del Barça. Me parece increíble. Sí, no, la verdad que acá el fútbol, en todo lo que es esta área de Texas, es muy grande. La gente está totalmente metida con el fútbol y son muy aficionados la gente acá al fútbol europeo en general, pero más a la Liga Española. Así que te digo, acá el Barcelona es una cosa grande y lo seguimos por todos lados. Lo seguimos por todos lados al Barça. Oye, ¿tiene alguna característica especial la Peña del Paso? Sí, cómo no. Creo que la característica especial sería, primero que nada, pues el nombre de la peña. Le llamamos la Brigada del Barça porque estamos en una ciudad que es una base militar. Entonces decidió nuestro presidente ponerle la Barça Brigade en inglés, o la Brigada de Barça, por la zona en la que estamos, porque es una base militar de las más importantes de Estados Unidos en cuanto a artillería. Así que pues esa es una de las características. Y la otra, te digo que empezamos con 20 personas. El primer partido que vimos, creo que fue, si no me falla el dato, a octubre del 2024, creo que exactamente contra Sevilla, y éramos 20 personas, y ahora te digo, somos por lo menos... No me hables del Sevilla hoy. 200 personas. Juan, no me hables mucho del Sevilla hoy. Por favor, Juan. Un poco de respeto, Juan. ¿Sois tribuneros allí en Texas? ¿Sois tribuneros del palo? Ahora, por ejemplo, ¿estáis decepcionados, todo lo veis negro? ¿O sois, optimistas?
No, sabemos que fue el peor partido en la era Flick. Entendemos que no nos fue bien el día de ayer, que tuvimos oportunidades claras frente a la portería, que no supimos ejecutarlas, pero que sí tiene que haber algo importante después de este partido, porque el equipo reaccione. Le faltan centrales, Total. Y hay que corregir eso. Juan, un fuerte abrazo. Recuerdos a toda la gente de la Peña del Paso, los 600, 1-1. Y nada, que visca el Barça y que disfrutéis mucho de esta temporada que ha empezado y que, bueno, a ver, hace 24 horas éramos líderes. No, casi líderes. A punto de serlo otra vez, pero bueno, no pudo ser. A ver si podemos recuperar. Sigue dependiendo de nosotros mismos. Ahí. O sea que ahí está, la voluntad del Barça de terminar arriba del todo. Gracias, Juan, un fuerte abrazo. Gràcies, un abraço hasta Espanya, visca Barça. Ciao, visca el Barça. Gràcies. D'aquí a 4 minuts liquidem aquest programa, però posa'm sintonia amb el rotllo un altre cop. Avui estem amb el rotllo, Què has de dir ara? No, tenim 2 sintonies amb el rotllo. Ara, primer, perquè avui al Quina Penya tornem a parlar de què passa amb el Real Madrid. Espera't un moment, que ho trobo. Això em toca. A Quina Penya? Sí. Avui a Quina Penya. Quina Penya hi hem passat. No, és que estava llegint una altra cosa. Sí. El dissabte al Santiago Bernabéu, ara sí. El Real Madrid va vèncer amb el Villarreal per 3-1, però més que pel futbol, el que va generar debat va ser les decisions polèmiques de l'àrbitre Guillermo Cuadra Fernández. Penal no xiulat a Militao, agressió ignorada a Mbappé, penal concedit a Vinícius i l'expulsió dubtosa de Santiago Mourinho com a petit exemple del que va passar i que van posar el vestuari groguet contra les cordes, i el capità Santi Comesaña va criticar obertament l'arbitratge. Aquestes situacions van encendre la polèmica sobre la influència de l'àrbitre i del VAR en partits al Santiago Bernabéu. Ja sabem que els partits al Bernabéu cada vegada, doncs... El Madrid no està jugant bé. És a dir, el Madrid ha guanyat els partits a casa per aquest tipus de detalls. No guanya 5-0, 6-0. Al contrari, aquests petits detalls són els que l'estan portant a ser líder. A mi el que sap greu és que hem de ser nosaltres, els periodistes i la gent del Barça, els que renegui, els que critiqui. I el club, mentre allà fan informes a la FIFA, campanyes, el Xavi Alonso, tot Déu parlant, a més es queixen dels habitats, i nosaltres l'hem comprat al relat, callem com a putes i no fotem res. Però també dic una cosa, Òscar, jo vaig estar a Madrid el cap de setmana passat i tots són molt conscients que el seu equip, el Real Madrid, no juga res, no saben el que juguen, no estan convençuts del Xavi Alonso. Perdona, poses Instagram i escoltes els missatges. Això és la caverna. És que, ojo, una cosa és l'opinió publicada i l'altra és l'opinió pública, que canvia molt, I la imatge i el relat que volen vendre és un... Sí, però els àrbitres fan el que fan, Això sí, totalment d'acord. Si no apretem nosaltres, i nosaltres amb això estic totalment d'acord. El penaltet ahir, la falta d'ahir... Exacte, i les dues primeres jugades incideixen en el resultat, i després en el Bernabéu, el penalti de Vinícius, és que no se'l creu ningú. I a més el fa sempre. Deixa'm marxar amb una mica de mal rotllo, que igual us deixa una mica de bon gust. Saps allò, mal rotllo Madrid, bon gust al Barça? Doncs això. Posem una miqueta d'aire, perquè és que estic a punt de caure amb una lipotímia. Ara sí, Queden 2 minuts. Ja és igual. És que saps què passa? Que... Ja no ve d'aquí. No, que el fred em dona molt fred i la calor em dona molta calor. Estic una mica alterat. I la notícia la minya mal, això també. Bé, aquest any el vestidor del Real Madrid sembla més un polvorí que mai. Tot i que l'equip només ha perdut un partit, aquesta temporada les tensions internes no paren de créixer. Xavi Alonso, amb la seva aposta per la meritocràcia, ha posat alguns pesos pesats contra les cordes, premiant el rendiment per sobre del renom dels jugadors. La qüestió és fins a quin punt aquest canvi de filosofia pot funcionar en un vestidor ple d'egos i estrelles. Els nostres tertulians han de debatre si estan a favor o en contra de la meritocràcia imposada per Xavi Alonso. Xavi Alonso ja se'l veia que era un mala gent, en el sentit de quan jugava, era dels pitjors, i els jugadors saben el seu tarannà i com és. I per això Valverde s'atreveix a dir el que diu, Vinícius fot el que fot, perquè el coneixen de quin peu coix. Així com Flick es va guanyar el vestidor, perquè com quan tu tenies els professors a la universitat, a l'escola, te'ls guanyaves i tenies un cert respecte, dins del Madrid no. Mentre la piloteta entri, no hi ha problema. Ara, el dia del Clàssic, per això és tan important aquest partit, si el guanya el Barça, trontollarà tot. Sí, jo també estic completament d'acord. El Xavi no se'l creu ni a casa seva, no se'l creuen, és un tio que a mi m'ha decebut bastant. De tota manera, estic al·lucinant una mica els comentaris que surten a Instagram, no sé si heu fet l'exercici, quan surt una imatge de Xavi Alonso, tots els comentaris, el 90% són estrangers.
o hi ha molta part dels missatges, almenys als principis, no llegeixo fins al final, no em llegeixo els 33.000 missatges, però n'hi ha moltíssims, no sé si el 90, no sé si aquest percentual, però... Perquè igual l'afició la va fer a Alemanya. No, té molt bon cartell a Liverpool, va jugar a Bayern de Múnich, a Alemanya, a més va entrar al Bayern de Múnich. Que són seguidors del Madrid, que acaben dient a la Madrid, m'entens o no? Sí, bueno, és que hi ha molt seguidor del Madrid, around the world, com del Barça. Perquè aquí és la prova de que la gent d'aquí, els espanyols, no se'l creuen. És que no se'l creuen. Mira, el propi... Bueno, és que la caverna, tots el qüestionen. Sabem de quin peu cogeja, ja està. Ho deixem aquí. Marxem. La taverna del Barça posa punt i final. Cora, moltes gràcies. Moltes gràcies, Badó. I tornem el proper dilluns amb ressaca post-seleccions. Ui, quina por. Que no ens en caigui ningú, cap més, sisplau, per favor. Bueno, això esperem. Per favor. Oriol, gràcies. Una abraçada, gràcies, Òscar Pérez Dols. A vosaltres. I tornem dilluns que ve a la taverna del Barça. Esperem amb millors notícies que avui, perquè Déu-n'hi-do, quina gerra d'aigua freda. Una abraçada, visca el Barça.